Doncs bé, gràcies en primer lloc per convidar-nos i deixar explicar aquest projecte d'economia circular i aigua. Fins ara no ha sortit el vector aigua i l'aigua és tan important, la tenim tan interioritzada que a vegades no ens adonem de l'important que és. Llavors jo crec que també és un bon exemple d'economia circular. I també parlaré de Sabadell. No em consta que hi hagi rivalitat Sabadell-Rubí. Si n'hi ha, m'ho aviseu i llavors canvio d'emplaçament. Mireu, el que jo faré serà descriure el cas concret del projecte Demoware, perquè Sabadell té una gran tradició en gestió de l'aigua i no pretenc fer una revisió exhaustiva, sinó explicar el que hem fet en aquest projecte, que és un projecte europeu, un projecte de recerca que ja s'ha acabat i que és el fruit del treball de moltes institucions i empreses com Aigües de Sabadell, el propi Ajuntament i inclús centres de recerca internacionals que els teniu aquí reflectits. Llavors jo faig una mica el resum d'aquest projecte que ha sigut fruit d'un gran consorci finançat a nivell europeu i important que és un projecte de recerca. És un projecte en el que hem acompanyat activitats de reutilització en la depuradora de riu sec de Sabadell. Molt breument, per si no ho coneixeu, Eurecat és el centre tecnològic de Catalunya, és el resultat de la fusió de centres que actuaven de forma independent i ara aquí doncs, som més de 600 persones fent recerca aplicada per ajudar, per influir en innovació, en recerca a les empreses i a la societat, on la sostenibilitat és un eix molt important. Treballem, a part d'aigua, també aspectes d'energia, de residus, d'eficiència, de bateries, bàsicament en economia circular, entre d'altres temes. La següent, sisplau. Mireu, jo, si em permeteu, hauríem de començar per fer unes petites definicions perquè harmonitzem el llenguatge. Què és una aigua residual? Una aigua residual, podria ser això, una aigua urbana, és una aigua que hem utilitzat a la ciutat, a la cuina, al lavabo, netejant, fent operacions de neteja, potser també a la indústria, i com que l'hem fet servir, és una aigua que té una qualitat més baixa de l'aigua que teníem a l'aixeta. Aquesta aigua, si la tractem, si la depurem, millora la seva qualitat, aquí podeu veure que ha millorat molt, hi ha certa terbolesa, però és una aigua que ja la podem abocar, per exemple, al riu, i que pot seguir el seu cicle cap a una altra ciutat que la captarà, cap al mar, pot inclús millorar, depurar-se en el propi riu, però és una aigua depurada, és l'aigua depurada, és aquella aigua que hem tractat biològicament o químicament, o fisicoquímicament, i que d'alguna manera la podem abocar amb seguretat per protegir el medi. Hi ha un altre nivell, que és l'aigua regenerada. L'aigua regenerada és un nivell més. I què és l'aigua regenerada? És una aigua depurada que li hem fet un tractament addicional i que aquesta aigua pot tornar a ser emprada. Per què? Doncs depèn, en funció de la qualitat que li donem a aquesta aigua regenerada, com que li farem un tractament, podem regular aquesta qualitat, en funció d'aquest tractament podrem donar-li diferents usos. Això ho podeu veure a la següent transparència. Ara és quan m'arrepenteixo d'haver posat animacions perquè hauré d'anar, us aniré fent senyals. Mireu, aquest és el cicle de l'aigua, aquí teniu la qualitat i aquí teniu el cicle de l'aigua. Què és el que fem? Agafem aigua de més o menys qualitat, gastem energia i recursos per potabilitzar-se, l'embrutem, la depurem i el que estem parlant és, el que us explicava, de donar més o menys tractament, més o menys qualitat per buscar nous usos. Per tant, si feu el clic, això és clarament economia circular. L'aigua és fàcil de moure. És fàcil de moure, consumeix energia, però sí que és un gran canal per posar exemples d'economia circular i per portar-la a terme. I aquesta aigua, si torneu a fer el clic, doncs repeteixo que és el que hem fet a Sabadell i que s'ha de dir que és un tema complex. És a dir, quan reutilitzem aigua hem d'anar en compte de complir la normativa, hi ha una normativa associada, i cal tenir molt present els aspectes lligats a la qualitat microbiològica i a la qualitat química de l'aigua. Hem de protegir les persones i hem també de protegir la infraestructura que estarà en contacte amb l'aigua. Per tant, tots aquests aspectes s'han de tenir en compte. Regenerar aigua consumeix energia i té impacte ambiental. Per tant, té sentit
Per exemple, en ciutats com Sabadell, on estem ja propers al mar, on hi ha un gran estrès hídric i l'aigua depurada acabarà inevitablement al mar. Pot haver-hi casos en què això no tingui sentit. Ara ho explicarem. Mireu, què s'ha fet a Sabadell? Insistir, que Sabadell té una gran tradició en gestió de recursos hídrics, no és una revisió exhaustiva, i el que hem fet a DemoWare bàsicament ha sigut recerca per millorar el procés de tractament de l'aigua, veure com es distribueix en la xarxa de la ciutat, controlar-ne la qualitat, i també s'ha tractat molt el tema de valorar l'impacte, el guany ambiental que això implica, té sentit o no ambientalment, això ho hem fet, i també l'acceptació social. És fonamental en un projecte de reutilització d'aigua implicar la ciutadania perquè la ciutadania pugui acceptar aquesta aigua. Estem parlant d'aigua que era en el seu origen aigua residual. Això també s'ha treballat en aquest projecte. I també Sabadell, repeteixo, amb una gran tradició, l'hem tornat a posar al mapa a nivell mundial, perquè és un projecte d'àmbit internacional, amb el concepte de reutilització que altres vegades ja havia participat en projectes d'aquest tipus. La següent, sisplau. En definitiva, el que hem fet a Sabadell és tenir clar que l'aigua és massa valuosa per ser emprada una sola vegada i potenciar-ne la reutilització. El tema de l'acceptació social. Aquí veureu que està molt ben resumit. És a dir, l'acceptació social és inversament proporcional al contacte de la població amb l'aigua. A Singapur estan fent reutilització directa, perquè tenen poca aigua. Això costa d'acceptar. Conforme s'allunya el contacte de l'aigua amb la població, és més acceptada. Per tant, repeteixo que aquí s'ha fet una tasca important d'involucrar la ciutadania perquè es pugui entendre i valorar la seguretat de l'aigua regenerada i tinguem present que a Sabadell doncs, ja es comencen a fer aquest tipus d'actuacions, d'aquí cap en avall. El Port de la Selva, que també era un site del projecte, estan fent reutilització indirecta. D'acord? Ara mateix està parat el projecte, però s'ha arribat a infiltrar aigua a l'aqüífer i s'ha arribat a subministrar a la població. Està parat per un tema de permisos. El que us deia del mapa, el mapa de la reutilització. Mireu, sites, altres emplaçaments que han estat en aquest projecte, que era un projecte molt gran a nivell europeu i que hem coordinat des d'Eurecat, doncs hem tingut el Parc Olímpic de Londres, estan reutilitzant aigua. Londres té els seus problemes d'escassetat hídrica, Shafdan a Israel, aquest és prou evident, Torrele, Bèlgica, és un altre cas clàssic, aquí podeu veure Sabadell, també vam implicar Caldes de Montbui, un cas agrícola a Itàlia, i alguns altres que podeu veure en aquest mapa. Fixeu-vos, Alemanya també té determinat estrès hídric, gasten molta aigua en refrigeració a la indústria química, això els estressa hídricament, i un cas que jo crec que és interessant de citar, el de la Vendée. Aquí fixeu-vos, a França, en ple Atlàntic. Aquí hi plou molt, però no tenen forma d'emmagatzemar l'aigua. És una zona plana. Per tant, en èpoques d'estiu i quan puja l'època turística, els hi és essencial fer un pla de reutilització per garantir la sostenibilitat del municipi. Per què a Sabadell? Té sentit fer-ho a Sabadell? Doncs mireu, hi ha un paràmetre introduït per un investigador suís, que és el Water Stress Index, que va de 0 a 1. Com més proper a 1, més estressada està la ciutat hídricament. Té en compte l'aigua que es consumeix, l'ús que se'n fa, si es pot o no emmagatzemar. Sabadell està a 0,999. Aquí teniu el mapa i podeu veure que aquí a Catalunya doncs, canvia també en funció de la zona que considereu. Per tant, Sabadell és una ciutat amb molta activitat, amb molta gent i amb un gran estrès hídric. Per tant, té sentit aquest tipus d'actuacions. La següent, sisplau. I aquí teniu el mapa de Sabadell. És una ciutat de 200.000 habitants. Molts la coneixeu, està aquí mateix. Tots la coneixeu, d'alguna manera. Fixeu-vos, té dues depuradores. Abans hem definit el que era depuració. Té la depuradora del riu Ripoll i la depuradora de riu Sec. L'aigua del riu Ripoll es bombeja riu amunt i es torna a utilitzar. Aquí hi ha algunes actuacions, però ara parlarem de riu Sec.
Aquesta depuradora té una capacitat de 35.000 metres cúbics al dia i té una tecnologia, ara ja no és molt innovadora, però ho era, va ser pionera en el seu moment, va ser la planta més gran d'Europa amb MBR, són unes membranes d'ultrafiltració, que el que fan és fer un tractament molt bo a l'aigua. Fan un filtratge sumat a un tractament biològic que permet eliminar partícules en suspensió i contaminació microbiològica. Això és l'esquema de la planta, i aquí, si passeu la següent, això seria un exemple d'una de les, un dels mòduls de filtració. Aquí això filtra l'aigua, això consumeix energia perquè va a pressió, consumeix productes químics, però dona una aigua d'excel·lent qualitat. Si feu el clic, sisplau, veureu la típica coloració que agafa l'aigua conforme entra l'MBR i en surt. Això, a part de tenir bon aspecte, les analítiques confirmen que té una bona qualitat. Per tant, Sabadell té aquest privilegi de tenir aquest tipus de planta i això ha fet que la ciutat pogués implementar esquemes de reutilització, perquè el que surt de la depuradora de Riu Sec no és aigua depurada, sinó aigua regenerada. Aquí podeu veure el cicle hídric de Sabadell. Teniu aigua residual, que té un tractament primari i secundari, i aquí, fixeu-vos, entra a l'MBR, s'aboca el riu, o una part, no tota, això pot augmentar, és una part petita, tot s'ha de dir, que es desinfecta i s'utilitza per irrigació de zones verdes, neteja de carrers i cisternes, principalment en una zona comercial. Això ja és un fet. Hi ha també la possibilitat d'usos futurs, per exemple, en terrenys de golf. Això és una realitat i el que hem fet en el projecte de Mover, doncs això que ara veureu és molt tècnic, passaré molt ràpidament, però essencialment hem ajudat a donar confiança en la reutilització d'aquesta aigua. Per exemple, un problema típic de l'aigua regenerada, que es creuen biofilms en les canonades. Això és una planta pilot, aquí hi ha una sèrie de fotos que, sisplau, les podeu anar passant. Doncs això és una part del projecte, bueno, no tan ràpid, sisplau, gràcies. Per exemple, es forma biofilm a les canonades, com el podem evitar? S'han estudiat, a nivell de pilot, tècniques de desinfecció. I també, si em passeu la següent, doncs, tècniques de monitorització del biofilm. El biofilm podria donar problemes de contaminació microbiològica i això, per exemple, és un sistema electroquímic que donaria una senyal i permetria detectar aquest sensor i, per tant, que l'economia circular sigui factible i segura. Una altra tecnologia que s'ha introduït, per exemple, és aquest equip, un equip d'anàlisi, que el que fa és comptatge de partícules a un tamany micromètric, és un equip nou i que permet veure si la membrana té algun defecte. Si aquest filtre que us he ensenyat té algun tipus de porus, podem tenir problemes, podem tenir contaminació microbiològica. Aquest equip, aquest comptador de partícules, s'ha implementat, ho podeu veure en aquestes fotos, s'ha implementat també amb aigua que sortia de l'MBR per assegurar-ne la qualitat i s'ha vist que és un bon equip, és un equip d'una empresa d'Israel, en aquest cas, PML. Més coses que hem treballat a Sabadell. És segura la reutilització? Doncs això com es mira? Mirant el risc químic i microbiològic. És a dir, aquesta aigua pot tenir un contacte amb les persones la podem inhalar, la podem absorbir per la pell, la podem ingerir. Tot això es pot calcular a nivell químic i microbiològic. Això és el que se'n diu una anàlisi de risc i els resultats, tot això són dades públiques, confirmen la seguretat química i microbiològica d'aquest tipus d'aigua, per exemple, en quant a virus o, per exemple, en quant a productes de desinfecció. Més coses que hem mirat. La següent, sisplau. El temps va rapidíssim. L'impacte ambiental. Compensa o no reutilitzar aigua? Doncs depèn de l'ús. Fixeu-vos, la irrigació de jardins té un consum energètic més alt que fer servir aigua de l'aixeta, però no passa pas el mateix amb la neteja de carrers i amb les cisternes de lavabo. Depèn de la categoria d'impacte que analitzem, però en tot cas això pot ajudar a decidir quan té o no té sentit aquest tipus de reutilitzacions. I la més important,
La petjada hídrica, si la passeu, sisplau, la petjada hídrica s'ha calculat per als tres usos, comparat amb no fer servir l'aigua regenerada, i la petjada hídrica, com més negatiu és el valor, millor és la tecnologia en quant al cicle de l'aigua. I es demostra que els tres casos suposen un benefici des del punt de vista hídric per la ciutat. Això podríem entrar en detall, no hi ha temps, no és l'objectiu, però també científicament s'ha pogut quantificar. I per acabar, seguim treballant amb Sabadell, amb un projecte europeu que es diu Power, i Sabadell avui en dia té planificat extendre la xarxa d'aigua no potable, d'aigua no regenerada, i inclús es pot anar a la ciutat i es poden carregar cisternes, d'acord?, amb aquesta aigua que no és potable, que pot servir per molts altres usos. Tot això està molt ben documentat a la web. També amb Sabadell estem treballant algun tema de residus. I a mode de conclusió, i amb això ja acabo, doncs, que està la següent, sisplau. La reutilització hem vist que és tècnicament factible, que ambientalment, en molts casos, surt a compte. Depèn també de cada escenari. I el que és més important és que es pot replicar d'una forma molt important en altres ciutats. Sabadell no és l'única del món que ho fa, hi ha molts llocs on això s'està fent, i també implicació de la ciutadania. I sobretot, gràcies a això permetem generar riquesa perquè l'aigua pot limitar el creixement d'algunes activitats econòmiques. I aquí hi ha mode d'agraïments, doncs, als projectes europeus que us he explicat i als partners que ens han ajudat. Moltes gràcies. Gràcies.